vull agrair la feina que feu dia a dia. Aquí jo crec que tots som militants de l'artesania i dels oficis. I per tant, podeu donar les vostres dades i la voluntat és que tinguem aquest directori d'artesans amb un cercador, amb unes categories, i a partir d'aquí ens pot ajudar a explicar-nos i a que la ciutadania ens pugui conèixer. Un dels objectius de la trobada d'avui és que marxem d'aquí amb tothom inscrit i que tinguem un primer directori que any rere any, en cada una d'aquestes trobades, anem alimentant. I per tant ens anem tots fent xarxa, però ens puguem explicar a l'exterior i podem donar a conèixer les nostres activitats, les nostres adreces, a través de les diverses categories. Tota aquesta composició tan espectacular que es va realitzar en edicions anteriors. L'obra, que són 40 obres, 40 que acaben formant una. És un paisatge del Maresme, com podeu veure, el nostre mar i la nostra muntanya, i podem decidir un grup, i és el resultat també de fer xarxa, de trobar-nos diferents creatius del Maresme i poder arribar a fer aquest projecte, cadascú des del seu ofici, des de la seva disciplina, i posant sobre la taula les seves habilitats i creant la seva pròpia obra que forma part després d'una obra més gran que són 40 peces. I la tristesa a l'abril. Gràcies, Atenea. Compartir. Qui va amb mi? Inspiració. Hola, soc en Daniel, soc fuster i emprenedor de Tiana. Em dedico a fer moldes artesanals en fusta massissa, específicament fusta resignada. I avui em trobo a la jornada d'artesans, la xarxa artesanal del Maresme, i ha sigut una jornada profistosa en la que he pogut aconseguir alguns contactes d'altres artesans i intentar fer algunes col·laboracions per treure productes nous. Hola, jo soc la Carme, soc de Tiana i treballo amb materials reciclats, amb paper de diari, cartró i bé, tot el que puc aprofitar ho aprofito. L'objectiu del meu projecte és l'economia circular i el reciclatge. La jornada ha sigut molt profitosa perquè hem conegut altres artesans i artesanes que sempre aporten alguna coseta. Hola, jo soc l'Andrea, soc de Tiana i em dedico a l'autocura amb productes elaborats a partir d'ingredients naturals. I fem cosmètica natural, també fem alguns productes medicinals per la pell i estic aquí a Tiana, fem tallers també de cosmètica on elabores amb una fórmula un producte i després te l'emportes. La jornada d'avui m'ha semblat molt alliançadora, jo he rebut una benvinguda molt agradable i una connexió molt bona amb les altres persones que compartim aquesta afició. Hola, jo soc la Cristina, tinc un obrador artesanal de melmelades a Tiana també i bé, la jornada d'avui penso que és molt necessària, que va molt bé per fer sinergies entre nosaltres i vull aprofitar per agrair a les 5 tècniques dels ajuntaments haver propiciat aquesta trobada i animar tothom a que s'apunti a la propera. Jo soc la Ursula i soc emprenedora nata. Busco sempre nous projectes i actualment tinc una plataforma que es diu en Instagram que es diu Uxuaro i treballo tot el tema de la joieria a la tècnica de la cera perduda i amb diferents materials. Ara he saltat una mica de projecte i estic amb el tema de les làmperes, de les pantalles de làmpara. Llavors, el que faig és treballo diferents teles, materials, i un dels exemples podria ser aquest, perquè veieu una miqueta. Llavors, la veritat és que la jornada m'ha agradat per prendre contacte amb tota la gent artesana de Tiana i poder
col·laborar els uns amb els altres. I m'agradaria que l'Ajuntament continués fent aquestes jornades perquè són profitoses i donen energia per la gent emprenedora i amb ganes de continuar i no abandonar els projectes que tenim individuals.